Bon dia. Solo que se graba haciendo trabajo, ¿no? Ah, sí, ya te toca. Ahora, venga. Venga. Ahora, amigo. Avui presentem un servei de malla que se reforçarà. Nosaltres tenim molt clar que dins la Palma que funciona la neteja és molt important i per això estem destinant més recursos, més pressupost i més persones. I el d'avui és un exemple. La darrera actuació va ser mantenir a l'hivern el reforç que tenien d'estiu, 90 treballadors i treballadores, i jo crec que això ha ajudat i se nota una millora de la neteja de la ciutat. I ara el que fem és un servei que se va posar en marxa a finals de 2020, o sigui que durant 2021 va poder actuar, que va ser un servei que varen contractar, en aquest cas una empresa, perquè fes net els contenidors, per de dins, per de fora, i les illes de contenidors, que és una cosa que els veïns molt demanaven i que nosaltres varen posar aquest servei, un servei que jo crec que ha millorat molt la neteja de les illes de contenidors, però que encara volem millorar més i per això el que presentem avui és un reforç d'aquest servei. Se farà un increment del pressupost passant de 500.000 a 900.000 euros, per tant 400.000 euros més, i això suposarà un 62% més d'actuacions de neteja dels contenidors. Hem de dir que, per exemple, el 2021 se van netejar prop de 15.000 contenidors i que se van fer 100.000 actuacions de neteja i és de contenidors i preventius. És a dir, nosaltres tenim un compromís molt clar en la millora de la neteja de la ciutat, estem destinant recursos, anirem millorant serveis, avui tenim un molt important, com dic, que és la neteja dels propis contenidors per dins i per de fora i l'espai que ocupen, la illa de contenidors, i en aquesta línia continuarem. També varen reforçar altres serveis com, per exemple, retallar herbes, els grafitis, la lluita contra grafitis, s'ha netejat l'altre dia davant dades molts, cada any netejant més, i també fer una crida a la ciutadania que ens ajudi. Això és un repte de ciutat. L'Ajuntament tot sol no podrà fer que Palma sigui la ciutat més neta del nostre país. Per això hem allà de netejar més,
i ho estem fent, però també la ciutadania, les persones que no tenen un comportament cívic, han de canviar. Per tant, si també fa aquesta crida com a balla, l'Ajuntament està fent la seva part, però també deman que la ciutadania ens ajudi. Com ha dit Esbala, estan presentant un reforç de servei de neteja dels punts de contenidors. Els punts de contenidors han estat sempre un dels punts crítics de la ciutat a nivell de la neteja de la ciutat. Per això ja des del 2020 varen començar a posar en marxa tota una sèrie de serveis que ens permetrien tant el que és el manteniment dels contenidors com la neteja d'aquests contenidors tant per dintre com per l'exterior. Això el 2020 es van començar amb unes determinades freqüències i aquestes freqüències les hem anat duplicant. En aquest moment la freqüència, sobretot en el cas dels contenidors de rebuig i d'orgànica, serà de 6 vegades a l'any, el qual vol dir que i s'incrementa i aquestes freqüències, a més, el que se fa sobretot fer la neteja durant els mesos d'estiu, en els quals és més necessari, i es fa una neteja de tot l'exterior dels contenidors i de silla de contenidors d'una vegada al mes. És una, crec que és un increment molt important. Bàsicament han passat d'un pressupost inicial d'uns 500.000 euros a 900.000, però sobretot això és una passa més i seguirem. Evidentment anirem cada vegada incrementant aquest servei de neteja de les illes de contenidors perquè sabem que els ciutadans ho reclamen i sabem que és un dels punts crítics dins la neteja de la ciutat. Com ha dit Esbala, nosaltres podem fer tota la feina que faci que falta, nosaltres la farem, ens toca fer-ho i és la nostra obligació, però ara també els hi toquen els ciutadans. Els ciutadans també han de fer la seva feina, han de mantenir aquests llocs nets, han de fer el reciclatge que toca, deixar residu en el lloc on correspon i mai deixar ni trastos, ni fems, ni bosses de residus fora dels contenidors. Això vos ho demanem. A la vegada, tots aquells que vegin en algun contenidor que, pel motiu que sigui, la portura del contenidor no funcioni o tingui un petit problema, el que han de fer és avisar a EMAIA, a la web d'EMAIA Incidències, i el servei de neteja i de reparació ho farà amb la màxima celeritat per assegurar que estiguin en el millor estat. Moltes gràcies.